Així no paga ni Déu. Com que no? Això ho pague jo. Aquest és el nostre projecte, seguint l'estil d'una autèntica Doc and Dot Disciture. Es tracta, ni més ni menys, que d'una producció teatral basada en una obra magnífica, enginyosa i mordaç de Darío Fo, sota el títol Així no paga ni Déu. És una proposta dirigida a l'alumnat de quart d'ESO, tenint en compte no només el currículum de valencià, sinó també la complexitat dels continguts i les temàtiques que s'abordaran al llarg del projecte. Un alumnat que tindrà l'oportunitat de gaudir d'una peça universal i atemporal, l'oportunitat perfecta d'abordar, mitjançant el llenguatge teatral, problemàtiques socials tan actuals com la precarietat laboral, la sobreexplotació dels treballadors, la discriminació de gènere o les dificultats de ser conseqüents i coherents amb les idees i els valors propis. I perquè el teatre no només volem que l'alumnat s'entretinga fent titelles, l'objectiu és que gaudisca, s'implique i al mateix temps entenga que el teatre és una eina potent per aprendre tècniques expressives que podran aplicar en molts contextos de la seva vida, personal i professional. S'adonaran que poden ser productors de textos i d'espectacles i que, amb la paraula dient i l'escenari adequat, poden menjar-se el món. El teatre, un gènere que a secundària resta en un segon pla. Per tant, amb aquest enfocament no només volem revivar-lo, reivindicar-lo, sinó també abordar moltes de les competències que, sovint, queden relegades en les aules de secundària, com ara l'expressió oral o la dramatització. Volem fer riure i riure nosaltres també. Volem que productors i públic prenguen consciència del poder de la paraula, del gest. Apaguem les llums, correm el teló i diem ben fort. Que comenci l'espectacle. Ai, Margarida, filla, gràcies per ajudar-me. A mi m'agradaria saber d'on has tret els diners per a comprar tant de menjar. Ahir et queixaves que no et quedava ni un duro. Ja t'ho he dit, m'ha tocat tot en el carro cupó. I en el detergent m'he trobat una moneda d'or. Sí? Una moneda d'or? Tu t'ho creus? No, me'n vaig. Adeu. Ai, no, espera, que et contaré la veritat. Tanca la porta, tanca. Vinga, conta-meu. Mira, resulta que he anat al supermercat i me l'he trobat ple de dones que protestaven per l'augment dels preus. I el director, per a calmar-les, ha començat. Que jo no puc fer res. És la direcció que estableix els preus i ha decidit apujar-los. Amb el permís de qui? Li preguntaven. Amb el permís de ningú, perquè és legal. Lliure comerç, lliure competència. Lliure competència? Amb qui? Amb nosaltres? I haurem d'aguantar-nos sempre? La bossa o la vida, no? Bandolers, desvergonyits, els deia jo. I de seguida em vaig amagar. Ben fet. En això, una dona va i diu: ja n'hi ha prou. Des d'ara, els preus els fixarem nosaltres. Pagarem el mateix preu que l'any passat. I si algú es posa ferruc, comprarem debades. Està clar? No cal parlar-ne més. Mare meua, si hagués vist el director. Es va fer blanc com la neu. Esteu boges! Cridaré a la policia! I se'n va anar com una fletxa cap a la caixa a telefonar. Però es veu que el telèfon no funcionava. Algú li havia tallat el fil. Per favor, facin el favor de deixar-me passar. He d'anar al meu despatx. Però clar, no podia passar perquè totes les dones l'havien rodejat. I aleshores començava a empentar la gent i una dona es posava a fer el paperot, que li havia fet mal i això. I es va deixar caure en terra tan llarga com era. Quin numeret!
Quina artistassa! Una xica que em passava 2 pans llamolla. Covard! Mentre l'apuntava en el dit com si fos una metralleta. Covard! Has agredit aquesta pobra dona que podria estar embarassada. Ai, mare, si arriba a perdre el xiquet, sabràs qui som nosaltres. Et tancarem a la presó, assassí! I després començarem totes juntes. Infanticida! Infanticida! I com va acabar tot? Per fi, el director, mort de por, ens deixà pagar com volguérem. La veritat és que alguna se'n va passar una miqueta i s'emportava coses de fiar sense deixar el nom. Que no em fio de vostè. Que no li convisc, que vostè és capaç de denunciar-me. Confia en els clients, senyor director. La confiança és l'ànima del comerç. No ho diuen vostès sempre? Ala, Déu, i que li faça un profil de confiança. Algú va cridar, que ve la poli! No era veritat, però així anem totes corrents. Les unes tirant les bosses per terra, les altres plorant. Calma, calma! Començaren a cridar uns obrers que venien d'una fàbrica. Què és això de tenir tanta por de la policia? Esteu en el vostre dret de pagar un preu just. Això és com una vaga però millor, perquè en les vagues sempre perdem el jornal i així l'únic que perd és el patró. Encara més, no hauríeu de pagar res per tots els diners que ens han furtat en tots els anys que comprem ací. En sentir aquells homes, jo m'ho vaig pensar millor i vaig tornar a comprar-ho tot. No podem pagar? No pagarem! I vaig cridar, xiquetes, que pague qui puga! I de seguida una altra, ací no paga ni Déu! I després, totes juntes, no paguem, no paguem! Allò era la revolució. En això arribà la policia de veritat, però ningú no va fugir corrents. Ens tremolaven les cames, però ens quedarem quietes. I quan ens van veure tan ben plantades, amb cara d'honrades, amb les bosses plenes i armant gresca, els policies no en tenien res. Per fi heu arribat. Entreu i emporteu-vos en aquests especuladors. Va cridar algú mentre anaven cap a l'autobús, però estaven protegides per un cordó que havien format els obrers aquests que t'havia dit abans. Quina meravella! Ja ho crec que sí. La veritat és que ha sigut molt bonic, perquè estàvem tots junts, dones i homes, fent una cosa molt justa i molt valenta contra els patrons. Quin toc els hem pegat! Imagina que en alguns supermercats ja no ha baixat els preus. Mais où va le monde? Pourquoi des fois je me demande si les filles et les garçons si cruels, où sont mes vrais amis? Pourquoi je me méfie? Qu'a-t-on pu bien faire de tous ces sacrifices? Oui, personne n'est fidèle, mais pourquoi